Senyors, senyores, amics, amigues, regidors, regidores, diputat, molt bon dia a tothom i benvinguts a aquesta Diada Nacional de Catalunya pel nostre país. La celebració de l'11 de setembre es basteix a partir d'una derrota i, per tant, d'un més que obvi redreçament nacional. És per això que avui no pot ser un dia de contemplació de la feina feta o d'enaltiment de les nostres heroïcitats. Avui ha de ser, com ha estat sempre, un dia de treball, d'esforç col·lectiu, a favor del nostre reconeixement com a país en tota amplitud del seu concepte. Avui és un dia important. Va ser-ho la diada passada i també ho és la d'aquest any. Són moltes les sensibilitats que els catalans apleguen a l'entorn del nostre fet nacional. Totes són importants i totes mereixen el nostre respecte, perquè totes sorgeixen d'un inequívoc amor i servei al nostre país i als ciutadans. Però així com nosaltres respectem tots els posicionaments, reivindiquem també un escrupolós i innegociable respecte cap als nostres símbols nacionals com a país i a les nostres institucions. Avui és un dia per tal de col·locar la nostra identitat al bell mig del devenir quotidià. És cert que això ha de ser així cada dia, però avui encara més. La nostra llengua, la nostra senyera, la senyera que avui serem, el nostre respecte al nostre país i els nostres símbols que són els que millor representen. I per tant són absolutament irrenunciables. No en permetrem atacs ni menyspreu, ni cap intent de bandejar-los. Crec que amb això hi estem tots d'acord. Deien que la diada d'aquest any és important i també l'any passat. Ja fa uns anys que la nostra centralitat nacional i catalanista s'ha mogut i té un pol en el qual la gran majoria de catalans i catalanes estem d'acord en reivindicar el dret a decidir. Volem votar. Nacionalistes, catalanalistes, independentistes. Sabem i defensem que el futur de Catalunya passa pel dret a decidir. I en aquest sí que és un dret inalienable, propi dels ciutadans i propi de les democràcies. Perquè una cosa sí que és claríssima i inajornable. Necessitem un nou marc de relació amb Espanya i amb Europa. Un marc de col·laboració que necessàriament ha de sorgir del desenvolupament del nostre dret a decidir, o sigui, dels resultats referendats pels ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Som un poble sobirà. Aquesta és una gran reivindicació, una reivindicació que és el nostre compromís i ha de ser el compromís de tots, la reivindicació de la nostra ciutadania i, per tant, del nostre poder per poder decidir el nostre futur. Però tot això, tot aquest compromís cívic pel qual lluitem i lluitarem no tindria cap sentit si no parlem dels ciutadans, si no som capaços d'oferir als nostres ciutadans una justa igualtat d'oportunitats i l'assoliment d'una societat més justa i equilibrada. És a dir, volem una Catalunya justa amb els catalans, una Catalunya on qualsevol ciutadà tingui els mateixos drets i deures i les mateixes oportunitats, com deien. Una Catalunya on sigui prioritat els esforços cap a les persones i, per tant, erradicar la pobresa, que tingui preferència a les persones per davant d'altres consideracions. Catalunya i les persones, aquest és el meu compromís com a persona, com a polític i també com a alcalde. Per aconseguir aquests dos reptes nacionals, que és el dret a decidir i els socials, la igualtat d'oportunitats, ara més que mai cal fer política en majúscules. Democràcia, diàleg, civisme. Ja ho deia en aquell moment, en el seu moment en Pallac, quan deia sense partits polítics estructurats, transparents i responsables no es concebeix l'Europa d'avui, un règim democràtic de política plena. Ja l'any passat jo ho deia i vull fer una reivindicació en aquest moment difícil per al nostre país de la política. Per mi la política és important perquè és una eina pràctica i eficaç de transformació de la societat. En aquest sentit, ja ho deia l'any passat i encara insisteixo aquest any, com a ciutadans responsables no podem blasmar de la política, no ens ho podem permetre. Sí que podem fer-ho de certes actituds i fets d'alguns polítics concrets que avantposen els seus interessos particulars per damunt dels generals, que fan del nepotisme la seva raó de ser i confonen el país amb el partit que representen. Sens dubte, hem de perseguir i reprovar aquestes actituds. Però no podem renunciar a la política, perquè la política és una de les eines principals i necessàries per sortir de la situació en la que ens trobem. Ens cal, per tant, trobar el fil d'una política honesta, desinteressada, que treballi pel país, en el sentit de treballar pel país en fer-ho per les persones.
I mireu, perfilar una política a favor de les persones és possible. I tant que és possible, no en dubteu. Davant dels embats de la crisi i la corrupció regnant, ens cal més política. No us penseu pas que resoldrem el cul de sac que ens trobem bandejant els polítics. Al contrari, hem de primar la política per damunt d'altres tentacions menys cíviques. Penseu que la política és la base de la democràcia. Si menystrenim la política, menystrenim la democràcia. I si menystrenim la democràcia, ens menystrenim nosaltres com a poble. Allò que ens cal de veritat és enfortir les nostres institucions democràtiques i usar-les com a veritables elements de representació sobirana. I ja que estem parlant de tacticisme i de suma, nosaltres hem de tenir una única tàctica en aquesta estratègia de futur. La nostra ha de ser la tàctica dels castellers, aquests de plegar-se en la pinya i anar guanyant metre a metre el cel assolint objectius, sabent que no som res si no estem junts i treballem junts. La sardana, els castellers, que avui ajuntem aquí, representen de forma clara la nostra forma més essencial d'actuar. El lema casteller és concret en aquest sentit: força, equilibri, valor i seny. Jo prenc també aquest com a meu, aquest lema: força per tal d'encarar el futur, equilibri per tal de ser justos, valor per tal de no recular i seny per tal de prendre el camí adequat. I ja per anar acabant, enguany celebrem, amics i amigues, l'any Espriu, en honor del nostre poeta més civil i tal vegada més cívic. Així com l'any passat finalitzava el meu discurs amb la citació del seu conegut poema Inicia el càntic del temple, avui vull acabar el meu parlament amb uns versos d'un poema seu probablement no tan conegut, però que s'adiu perfectament a l'esperit de la nostra diada d'avui. El poema s'anomena Nosaltres tots castellers. Agermanem-nos sota l'esplendorosa pau d'un llarg dia, per servir l'únic senyor que tots triàvem, el nostre poble. Visca Palafrugell, visca Catalunya.